però és que si et costa tant que et cops la força m'oblida, tornem a dir el teu tant. I estirem, doncs ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben carregada del sejar. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. La bicicleta ja no diu res, el vent que sol emportar. I qui sap cap aquí i jo la sota. Dóna la benvinguda en aquesta nit literària, gastronòmica i d'amistat que ha esdevingut enmig de Sant Jordi. Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà o Joan Maragall, o més tard Pompeu Fabra, o Salvador Espriu, o Joan Triadú, no haguessin escrit i ensenyat la llengua. Els escriptors o els joves parents d'escriptor que han concursat, els jurats, els premis, el personal del Palau dels Congressos, una bona vetllada. Gràcies. I avui és un dia de gala i per presentar el que degustarem tot al llarg de la nit demano al xef del restaurant de Broderie, Franck Simuler, de venir a presentar-nos el menú que ens ha preparat. Bonsoir tout le monde, et nous sommes encore très fiers que l'huile verte à la roquette poursuive une telle table. Le sucré de peta qui a été la revista Presència, Òmnium Cultural, l'Ajuntament de Perpinyà, l'Institut d'Estudis Catalans, el Consell General dels Pirineus Orientals i la Casa de la Generalitat de Perpinyà amb 300 euros. Demanem al director de la revista Presència, Miquel Riera, de venir a llegir-nos el veredicte. Moltes gràcies. Esperem que, si és veritat que és un primer conte, doncs provarem de més del país. Encoratjar-vos a continuar en aquesta fermesa. Abans la presidenta, la senyora Montserrat Biosca, parlava de mantenir la flama i aquesta és una tasca importantíssima que l'esteu fent molt bé i una part d'aquesta pàtria en la que no queda desconnectada d'aquest moment històric que s'ha de Dona com hi participa sobretot aquesta nit de l'Unió, com fan la FUEC i la PIMEC. Però des de la clau i des d'OpenCat pensem que només és un element, una cosa molt mínima, i la manera de fer-la són un altre aspecte. No menys important. Pujol, en les seves memòries, sota domini francès, hi ha una natural entre la llengua i l'economia.
une école. Molta gent, sí, molta gent. Hi ha visa pour l'image, hi ha... renforcé et donc son rayonnement décuplé. La charte du bilinguisme, votée par mon conseil municipal, est scrupuleusement appliquée et plus personne aujourd'hui ne la remet en question. Classe de CP, C et U de l'Escola Pasteur Lamartine a Perpinyà. És un conte col·lectiu, arrels. I Helena Gual encara... De quina branca gual? De quin gual? Que més enllà de la mort el record permet recuperar i mantenir tota l'obra de Josep Sebastià Bosch. Per tant, moltes gràcies al jurat, moltes gràcies a la Casa de la Generalitat, abans per bé aquesta ballada tan agradable i desitjar doncs, el millor aquest felicitats a vostès també. Moltes gràcies, la ciutat de Perpinyà ens dirigirà algunes paraules. Perquè els serveis no eren de tan bona qualitat, però aquest any tenim la sort de tenir un bon treball, molt interessant, i doncs esperem que l'any que ve també podrem... Vas afegir els companys, cantant cançons de tota mena, ix il·lusions i sense la llibertat i quan s'encalla, ets sol sempre refusat, digue-m'ho, ets sol sempre refusat, digue-ho. Ets sol sempre refusat. Et encara sou us vostè? Nosaltres a Perpinyà. És Bernard Romain, és una joia per nosaltres, tota la gent que parla en català i tota la gent que estima el català. Els assaig del Bosc, Andorra, Premi Catalunya Nord d'Assaig, dotat per una utilitat perquè té uns valors d'identificació i uns valors de comunicació. Les llengües, totes, també la llengua catalana, té aquest doble valor, el valor de comunicació i el valor d'identificació. Avui el que celebrem és que realment el valor de la llengua catalana per tot el territori de la comunitat lingüística és important per al govern, per Catalunya del Sud i per Catalunya del Nord. Moltes gràcies. Demanarem a tots els premiats moltes gràcies.